Presentem Matèria de Bretanya de Carmelina Sánchez-Cotilla, la nova edició que acaba de publicar l'editorial 3 i 4. I parlem d'aquest llibre tan emblemàtic de la literatura valenciana amb la professora Carme Manuel. Carme, benvinguda. Moltíssimes gràcies. Senyor. Matèria de Bretanya, després de molts anys, des de l'any 1975 que va ser premiada eh? sí. fins ara, i ara la recuperem per als lectors en el 2016. Sí, és a dir, són 40 anys que han passat des de la publicació Eh, possiblement la novel·la, Carmelina va començar a escriure esta novel·la molt, molt abans. De fet, el seu fill Lluís, Lluís, Lluís del Romero, l'altre dia, la presentació que vam fer a l'Espai Octubre, va aportar un document inèdit, una carta amb la qual Carmelina s'adreçava al professor, al seu professor i mentor, eh, Lluís, eh, Manuel Sánchez Warner, en aquell moment, i li presentava, li, li deia a si li envia aquests fulls, espere la seva opinió, no sé si alguna vegada veuran la llum. Què suposa matèria de Bretanya dins del panorama de la literatura valenciana? Comença un principi, significa el principi de tot. I si és un llibre, en aquest moment és un llibre absolutament clàssic, un llibre des del, que podríem dir dins del nostre cànon, i el llibre que d'alguna manera va començar a fer-nos sentir que érem valencians, però no només a les persones que llegien, a les persones que tenien un accés a, a un determinat sentit de la cultura, però també a les persones que possiblement no hauran llegit mai res en valencià, hauran llegit molts pocs llibres, però que en matèria de Bretanya és un dels llibres que sempre van a recordar i sempre encara recorden després de 40 anys. Eh, I en un moment, com eh, es publica l'any 1976, on pràcticament l'accés a la cultura i als llibres en valencià és molt difícil, tu ja ho saps, és a dir, o tenies una predisposició i tenies un interès molt determinat, o era prou difícil si, simplement comprar llibres en valencià. primer premi, primer premi a Andròmina, sí, efectivament. I aleshores, el, a, a, a partir d'aquell moment, i naturalment amb la transició i amb tot el procés democratitzador i el procés de, de començament de, de l'ensenyament del valencià a les escoles, a centres com, com, com és Alice, als cursos, cursos de valencià, aquest és com un llibre que és el llibre de lectura, pràcticament obligatori. I passa de ser un llibre obligatori a, un ser, a ser un llibre eh, Cabral i un llibre que quasi tot el món el tenim, he tenia, he dit, el tenim com una xolla. Aquesta és la primera edició, el, pràcticament eh, si vegeu la... Eh, la Lla Climent, ara la directora de 3 i 4, la responsable de 3 i 4, ha tractat es que, que siga... Ah, sí, sí, ha, ha, conservat, ha conservat la coberta de, de Jussà Portolà. Una coberta molt, que, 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 que pràcticament forma part també del nostre, del nostre sentit d'identitat de la nostra bueno, I, imatge visual i, i, forma part de la nostra, de la nostra, cultura, nostra literatura. Cultural. Exactament, de la nostra literatura. I per tant, eh, ha sigut un pas eh, molt encertat per part d'ella el tornar a fer esta, aquesta reedició. Eh, I un llibre de memòries, de memòries d'infantesa un tant especial. Eh, que també, sí, el País Valencià i la literatura valenciana té molts dietaris, però no aquest tipus de, de memòries d'infantesa, que jo que és una de les característiques més boniques que té el sí, de Bretanya. Sí, bé, és un llibre, jo crec que és un llibre que ens enganya, perquè és un llibre aparentment fàcil. És un llibre que aparentment, eh, naturalment, tot el món el pot llegir, però després n'hi ha un subtext. I és, eh, jo després l'he tornat a llegir, no?, després de tants anys, després de, no sé, 30 anys, possiblement, i crec que és un llibre molt trist, és un llibre que amaga i ser trencament per part de la narradora, jo no diria que és Carmina Sánchez Cotillas, en sabem poc de la seva vida, tampoc ens interessa ella com a persona, tot i que va ser una de les dones que no només va escriure aquest llibre de memòries, però també va ser una historiadora, va ser una dona que també va escriure poesia molt important, allà estan els estudis de Vicent Salvador, de, de, Borja, de Joan Borja, d'Anna Esteve, de Ferran Carbó, però de Vicent Salvador... De però ha quedat matèria de Bretanya, exactament. I aleshores és com Carmina Sánchez Cotillas, per a nosaltres és com aquells novel·listes, com aquells escriptors, que mm, només han fet un llibre, perquè aquest llibre és el que ha arribat a la gent, ha arribat a milers de lectors. I l'esperança, i espere que a partir d'aquesta reedició se es torni a, a posar a l'abast de les noves generacions, noves generacions que el van a, el van a llegir amb, amb nous ulls, i per tant els professors que el puguen eh, fer pseudis de les classes de Valencià eh, tinguen també aquest esperit d'explicació sí. perquè en, aquel, en, aquis, en aquests moments hi ha un llibre històric que parla de la nostra història i parla manual, del nostre sentit de poble Un manual d'etnografia també És etnogràfic però també parla d'un jo també parla de... aparentment eh, com he dit abans, és un llibre de memòries un llibre mm, <coughs> molt eh, amarat en la nostàlgia, però és una nostàlgia molt reivindicativa, no? una nostàlgia Eh, que ens enganya, perquè fora de tot, eh, de tot interès de recuperar un passat des del punt de vista sentimentalista, el passat que ella evoca eh, té en alguns moments eh, unes pincellades molt fortes, molt polítiques i de recuperació de tot un món perdut i que ella sap que s'ha perdut per, per culpa d'uns esdeveniments polítics que, de, de, les, de, les, quals ella no, no dona cap explicació. I això és es la meravella d'aquest llibre, el minimalisme, la contenció. jo parlaré d'aquest llibre com una exposició de la política de contenció de l'escriptura de, la, de la senyora Sánchez Cotillas. Això em sembla magnífic. I em sembla magnífic i em sembla que hauria d'estar explicat. Eh, teníem en la primera edició un pròleg de Josep Maria Orts, Ara tenim un pròleg magnífic, que també, que, que s'ha recuperat, també, l'Aia també l'ha deixat ahir, i també tenim un pròleg també molt esclaridor i molt enriquidor, també, de eh, Josep Acucó, oh. que és sociòloga, i fa també un, un recorregut per tot el que és la recuperació etnogràfica per part de, de Sánchez eh, Cotillas. Hi ha un altre tema, que és l'estil de Carminera Sánchez Cotillas, i aquest punt d'oralitat que té el llibre. Sí, jo crec que això és el que fa com, com altres llibres, fa que els valencians eh, es reconeguem. Fa que els valencians, eh, després de tants anys i de tantes dècades, eh, d'una violència simbòlica que, el que, que jo crec que encara continua, malauradament, esperem que, que, que vagi canviant a poc a poc, però que després de tant de temps d'una opressió a tots els nivells, d'alguna manera, poguem recuperar la nostra identitat, la nostra identitat i dignitat a través de la nostra llengua. L'estàndard que Carmelina fa servir és un estàndard que tot el món va entendre, que no calia, eh, no calia anar al diccionari. Eh, I tot el món es va espilletjar d'alguna manera, va veure en això un espill i, per tant, la identificació entre el lector i la narradora és molt directa, és molt autèntica i fa que d'alguna manera el llibre siga nostre. I és un llibre nostre, i continua sent un llibre nostre. És un llibre contat. És un llibre contat, però també és un llibre escrit, perquè ella fa també una, una construcció d'una llengua escrita molt valuosa i és una llengua escrita que no només és el que ella sent, però ella sí que fa i sa recuperació. I si llegiu el llibre, les persones que encara no l'hagin llegit, Eh, heu de pensar també com acaba, perquè això se diu matèria de Bretanya, ja, perquè per eh? per matèria de Bretanya, i mm, el que jo penso és que bueno, la matèria de Bretanya que té uns herois... Comença i acaba, comença, comença i acaba, amb una sí. cita de matèria de Bretanya. Sí, comença amb una cita que al principi pareix críptica, si no estàs un poc eh, familiaritzat amb quina és la, la llegenda artúrica, però el Remà sí, el que fa ell és dir-nos que nosaltres també som els herois d'aquesta matèria, matèria de Bretanya i per tant tenim el deure de recuperar de recuperar també totes les llegendes i de recuperar totes les tradicions. I sa vida. Sí, que ella sap i no sap, i ahir la seva perplexitat, i ahir la seva sorpresa, d'ahir eh, la seva nostàlgia, però és una nostàlgia molt política, molt reivindicadora, no és la, la sentimentalització del passat pel passat, res d'això, com alguns crítics han volgut fer per a dir que bé, això és un llibre que ve de memòries, no, són unes memòries que ella ja té i s'ha maestratge per a fer-les Eh, unes memòries que arriben a tothom i que ens fan pensar i que haurien eh, de fer, continuar fent-nos pensant. I això és el que fa gran la matèria de Bretanya. Sí. Carmen Manuel, moltíssimes gràcies per vindre a parlar ací a la Fira del Llebre de València d'un clàssic valencià com és la sí. de Bretanya de Carmelina Sánchez. Gràcies Cotilla, a vosaltres per l'oportunitat. I llenguíssima vida a Sí, Espe de esperem que les noves generacions eh, comencen a llegir i comencen també a fer Eh, seues les pàgines d'aquest gran, gran, grandíssim llibre. Moltes gràcies.